Bon dia, som Roser Cabo i Violeta Llopis i vos anem a parlar sobre el paper fonamental que tenen les universitats en la transferència de coneixement a la societat. Les universitats són com un pont entre la investigació i la pràctica, que connecten el món acadèmic amb les necessitats i demandes de la societat. Juguen un paper crucial en quatre funcions clau del procés d'innovació, que inclouen la producció de coneixement a través de la investigació, la transmissió de coneixements mitjançant l'educació i l'aprenentatge, la divulgació del coneixement a través de la difusió científica i la transferència i explotació efectiva del coneixement mitjançant la seva contribució a la societat a través de la innovació. En tercer lloc, les universitats tenen la responsabilitat de difondre el coneixement a través de la divulgació científica, utilitzant mitjans com congressos, publicacions i mitjans de comunicació per a compartir descobriments i avanços amb la societat. I finalment, les universitats també són responsables de la transferència i explotació efectiva del coneixement, contribuint a la innovació i a la millora de la societat. En resum, les universitats no només són centres d'aprenentatge i investigació, sinó que també són motors d'innovació i desenvolupament. La seva capacitat per a generar, compartir i aplicar coneixement fa que siguin actors clau en la construcció d'una societat més avançada, dinàmica i preparada per a fer front als reptes del futur.